Cerra, MVP d'avui del partit i MVP step back del mes de gener. Bueno, felicitats per la part que et toca, però avui ha caigut cara, partit complicat, així, us ha tocat jugar fora de casa, tot i que estava al costat, però bueno, no és el mateix. Sí, bueno, ha sigut un partit complicat. Jo crec que a l'inici també ens ha costat una mica agafar el ritme del partit i al final sí que hem pogut lluitar, però bueno, el rival ha sigut bastant més superior i bueno, almenys ens ho hem passat molt bé i ha sigut una experiència molt guai. Com ha estat aquesta primera experiència a la Copa Col·legial de Mayanesa Sant Andreu? Doncs superguai, jo crec que ha sigut per fer molt equip, ja que com érem de totes de diferents cursos, doncs hem fet com molta pinya i molt tal i ens ha agradat molt i segur que l'any vinent repetim. Tu ets 2007? 2006. O sigui, tu no repetiràs. No, però segur que vinc a animar si ho fan. Molt bé, t'esperem i res, enhorabona per aquest premi i per els dos partits que has fet dos partidassos. Moltes gràcies.